quan hi vaig pujar l'any 98 per encàrrec del SAS de muntar el Servei de Salut Mental, vaig tenir clar que hi hauria també teràpia per l'art entre els serveis que oferíem, i així s'ha anat fent durant molts anys i encara continua. No cal tenir una malaltia mental per poder ser un artista, tampoc és això, però sí que és veritat que és una altra visió, és una altra perspectiva, i en l'art això és molt benvingut.